Oli! Si sou pares, mares, tios, ties o professors i professores, estos dos canals que vos porte vos interessen. Des de l'aplicació de Telegram podeu entrar a dos canals molt interessants: Anime en valencià i Anime català. En estos canals teniu tots els dibuixos, o moltíssims d'ells, totes les sèries completes dels dibuixos que hem vist quan érem menuts. Si per exemple sou professors, uns deures un poquet més simpàtics poden ser mirar-se algun capítol d'alguna sèrie i explicar-ho ràpidament. Pot ser de manera oral o resumit en 3 línies. No lleva molt de temps, els alumnes practiquen la comprensió oral, aprenen vocabulari i adquireixen bagatge. També és de veres casos ideal per a xiquets de preescolar i de primària, perquè és així quan adquireixen més ràpidament vocabulari. En nanos d'institut, els primers cursos de l'ESO encara els pot interessar un poc, però a partir de segon, com no siguen sèries o ja creadors de contingut, si no és un públic que li agrada l'anime, ja no funciona tant. Si sou pares, mares, tios o ties, o iaios i iaies, podeu posar-los-els a casa i així els ensenyeu sèries que vosaltres també heu vist. Avui vos demane la vostra col·laboració per a compartir el vídeo, perquè veure dibuixos per l'aprenentatge del valencià em pareix molt important. O sigui que res, espero que trobeu moltes sèries per als vostres nanos. Au, cacau!